Aquest any hem aconseguit un rendiment hidràulic del 87%. Això vol dir que de cada 100 litres d'aigua que circulen per la xarxa en registrem 87. És una xifra que ens situa als serveis d'aigua més eficients de Catalunya. Aquesta xifra l'hem aconseguit per una tasca constant de control de la xarxa d'abastament. Tenim 135 sensors com aquests repartits per tota la xarxa, de més de 500 quilòmetres. És com tenir 135 vigilants treballant les 24 hores per cuidar cada gota d'aigua. Des de l'equip de recerca fuites fem inspeccions diàries i controlem els consums mínims nocturns a la totalitat dels sectors de la xarxa. Hem dividit tota la xarxa en 99 sectors per millorar el control i supervisió. Això ens permet trobar les fuites molt més ràpid. Quan sortim al carrer ja sabem exactament on hem de buscar. A més, la nostra feina es complementa amb la tasca constant de la renovació de canonades, la renovació de comptadors d'aigua, la instal·lació d'equips de mesura a sistemes contra incendis, el desplegament de telelectura i les interconnexions entre les xarxes que redueixen les pèrdues d'aigua.